Imagina't que tens una goma elàstica i les tires, i les tires, i les tires molt, moltíssim. Això és fer una dieta superestricta. Però què passa quan la deixes anar? Pam! Et torna a la cara i amb un croissant a cada mà. Jo també he començat dietes amb la il·lusió al 100% i també he acabat amb un pot de mig quilo de gelat a la falda. D'això en diem el cicle restricció-afartament. Ens prohibim aliments, aguantem uns dies, allò que ens hem prohibit ves per on, ens ve de gust i escolta, tu per un dia no passa res, ens afartem, ens sentim culpables i tornem a començar, assegurant-nos a nosaltres mateixos que aquesta vegada sí que anirà bé, o millor encara, perquè hem guanyat una mica de volum respecte de l'inici i ho farem més estricte. Però el cicle es repeteix i així ens hi podem estar tota la vida. No és que no tinguis força de voluntat, és que el cos no vol lluites amb el menjar, vol pau i equilibri. Quan deixes de prohibir i aprens a menjar sense por, el cicle es trenca. Deixes de sentir que perds la batalla i comences a guanyar-la. Si vols saber com desactivar aquest cicle i recuperar la llibertat amb el menjar, deixa'm un emoji com aquest als comentaris i t'explico com començar.